La vida esportiva és molt més curta a nivell laboral que qualsevol altra feina. Tots sabem que un esportista pot allargar la seva vida 35, 40 anys, en casos cada vegada més, perquè cada vegada estan més preparats, però arriba un moment on l'esportista ha de deixar el que més li agrada i continuar la seva vida laboral. I en aquests casos és on a vegades hi ha esportistes que els hi costa seguir sent feliços en el dia a dia. Avui parlarem des d'aquí, des del CAR de Sant Cugat, una de les institucions esportives més importants de Catalunya, de com es fa aquesta reinserció laboral un cop s'acaba la vida de l'esportista. Comencem el Connexió EsportCat. Com us deia, ens hem traslladat a les instal·lacions magnífiques del CAR de Sant Cugat. Ens han rebut aquí el seu director, el Ramon Terrassa. Què tal? Hola, bon dia. Gràcies per acollir-nos aquí, a l'equip del Connexió EsportCat, en aquestes magnífiques instal·lacions al CAR de Sant Cugat. I també tenim l'Anna Benito, responsable del DAE, Departament d'Atenció a l'Esportista. Gràcies per estar aquí. Gràcies per invitar-nos. Us volia preguntar primer, això que comentava a l'inici, tots sabem que la vida d'un esportista és més curta, molt intensa, que s'acaba abans que en qualsevol altra professió. Com es fa des del CAR per ajudar aquests esportistes a que aquest canvi de deixar l'esport professional no sigui un trauma? És que la vida d'un esportista és un conjunt de transicions. Transicions que quan ets molt jove són en clau incorporació i anar evolucionant. I si realment ets un esportista molt bo o molt bona, vas evolucionant cap al món professional i està clar que l'última transició és la sortida del món esportiu d'èlit. I totes les transicions són més o menys complicades, però la singularitat de l'última és que no la pots preparar al final, l'has de preparar des del principi. I d'aquí que hi hagi un conjunt de recursos, serveis, persones que orienten, programes, ara us explicarem, que faciliten que quan arribis a aquesta última transició disposis dels recursos que et permetin fer-la sense por, que és el principal enemic de l'última transició. Anna Benito, tot això que parlàvem és una mica la teva feina, d'ajudar l'esportista a preparar aquesta transició que deia el Ramon. Sí, en el Departament d'Atenció a l'Esportista, entre d'altres serveis, tenim el servei d'atenció a la retirada esportiva. Nosaltres treballem des de la prevenció. És molt important planificar i tenir clar que l'esport s'acaba i que després la vida continua i hem de ser feliços i fer coses que ens agradin. Llavors, nosaltres sempre lluitem perquè els esportistes facin carrera dual, esport i estudis, esport, feina. Aquest binomi el treballem moltíssim perquè hi hagi un benestar emocional i perquè els esportistes vagin sense por a aquesta etapa final. Explica'm una miqueta més en què consisteix això que deies de la carrera dual. La carrera dual bàsicament és això, esports i estudis, esports i feina. Treballem perquè els esportistes facin les dues coses a la vegada i puguin ser compatibles. Això implica, des de l'inici, que els esportistes estudin, facin una formació al batxillerat, cicles formatius, universitats, màsters. Hi ha un acompanyament perquè pugui ser compatible, hi ha uns tutors perquè puguin haver-hi canvis d'exàmens, canvis de vegades horaris lectius. Intentem que puguin entrenar, puguin anar a competicions i no els afecti en el seu dia a dia. I tots es treguin les seves formacions i paral·lelament tenim, a part d'esports i estudi, esports i feina. Iniciem el mercat laboral molt més abans que
que altres persones en les seves edats, intentant que comencin a adquirir competències i que després els sigui vàlid pel mercat laboral que després es trobaran. Clar, és important això, no? Que no és jo ara decideixo que em retiro, em queda un mes, dos, i ara començo a pensar, sinó el que deies abans, Ramon, és una feina molt anterior, no? O sigui, és inconcebible i no és possible estar al CAR i no estar alhora estudiant. O sigui, disposar d'una beca, ja sigui de la Generalitat o del Consejo Superior de Deportes, t'obliga a donar el màxim de tu a nivell d'entrenament i de resultats en les competicions, però també t'obliga a donar el màxim de tu a créixer personalment amb estudis. No tothom ha de ser universitari, ni tothom ha de ser aspirar a ser d'un nivell determinat. Escolta'm, però sí que tothom té o ha de trobar el seu espai professional, la seva vocació, que serà ser policia, ser mestre, ser director de banc o pintar parets. Però que aquesta excel·lència que busques amb l'esport l'ajudem a que també la busqui en aquesta dimensió, diguem-ne, del que hi ha més enllà de l'esport, que moltes vegades es pot fer compatible amb la carrera esportiva. No tots els esports requereixen una dedicació del 200% en l'esport, n'hi ha que, estant a dalt de tot, pots treballar. De fet, en alguns casos has de treballar, perquè si no, no sobrevius, per entendre'ns. I per tant, els valors que t'aporta l'experiència de l'esport d'alt nivell, t'ensenyem, a través dels recursos del CAR, t'ensenyem a fer-lo servir per ser el millor professional d'allò que sigui teu. És a dir, tu estàs en una disciplina esportiva que t'obliga a treballar en equip, a refer-te de les derrotes, t'obliga a estar superatent, a estudiar el rival. Trasllada-ho al món professional, trasllada-ho al teu futur o actual ofici, que pot ser el periodisme, que pot ser un treball d'oficines, que pot ser un treball artesanal, manufacturer, etc. També pot estar relacionat amb el món de l'esport, que també hi ha moltes feines, no? Lògicament, vosaltres orienteu molta gent que té la vocació de seguir, no? Un cop vinculat a l'esport com a què? Com a entrenadora, com... Clar, perquè hi ha gent esportistes que diuen ostres, que això se m'acaba, però cada vegada més hi ha més professions, cada vegada més ho veiem, el futbol és especial, no? Però el cos tècnic, la gent que treballa al voltant dels esportistes cada vegada és més ampli, cada vegada hi ha més feines i més especialitats i aquí és on molts poden tenir moltes sortides, a part de canviar totalment i decidir això, com deia el Ramon, fer-te periodista o bomber, no? I el món de la tecnologia aplicada. Clar. Això sí que hi ha un recorregut extraordinari. En el camp de l'esport, em refereixo. I com se'ls ajuda perquè això en tinguin conscient, perquè sàpiguen combinar les dues coses i no pensin que ja tindran temps per més endavant, per quan acabin la seva carrera esportiva, a dedicar-se a tot això? Bueno, cada vegada l'esportista ha canviat, els esportistes d'abans, que tenien una identitat unidimensional, que únicament es dedicaven a fer esport, ara els esportistes són conscients de que necessiten formar-se i que necessiten pensar que en el que hi ha després de l'esport. Llavors, nosaltres fem aquest treball de prevenció ja al batxillerat, els assessorem perquè volen estudiar després i tenim tota una sèrie d'eines, de recursos, de col·laboracions, el programa Tutor Esport a les universitats, on hi ha tutors, per fer també aquests assessoraments a l'hora de fer la matrícula, a l'hora de modificar els grups, a canviar les pràctiques, si marxen fora molt de temps, el que puguin tenir els apunts. Llavors, això fa que el dia a dia estudiantil sigui més senzill. I també, per una altra banda, el fet de poder estudiar a distància o de manera híbrida té molt més adeptes ara, perquè abans, doncs, un esportista que estava a la neu i estava 3-4 mesos fora, era com molt complicat el poder continuar i fer un seguiment dels estudis. I ara no. Tanquen pistes, es fica a l'habitació i de 5 de la tarda, que tanca les pistes, fins a les 9 de la nit, estudia. O les noies de sincro, doncs que després d'estar tantes hores dintre de l'aigua,
tenen la motivació suficient per anar a l'habitació o un espai que tenen en comú i estudiar a distància en una universitat que els hi posa els recursos, el seguiment per poder-ho fer. Aquesta logística ara, amb tota la tecnologia que tenim, tot el que s'ha avançat, és molt més fàcil que suposo que fa uns anys, no? Sí, clar, d'alguna cosa bona havia de sortir de la pandèmia, no? I ens vam acostumar a treballar amb formats virtuals, també les organitzacions formatives i les entitats que es dediquen a això van fer un pas de qualitat endavant, però està clar que el Departament d'Esports, en aquest cas a través del CAR, disposa de recursos perquè arribin a les universitats públiques catalanes i que aquestes facilitin metodològicament, que no implica cap rebaixa de cap tipus, sinó que la manera d'arribar al producte final sigui més fàcil per als aprenentatges, sigui més fàcil per als esportistes. I això anirà més, és a dir, hi ha una voluntat política, institucional, de créixer amb serveis i amb recursos que millorin la vida de l'esportista, millorin la vivència comunitària com a esportistes i que millorin les seves competències per ser millors com a esportistes i a la vida. Clar, és que fins i tot jo crec que això els hi treu una mica de pressió en l'esport, no? Perquè si tu estàs centrat 100% en l'esport, com no et vagi bé, pots tenir més problemes que si, escolta'm, tens altres opcions, no? I diu, la vida no s'acaba aquí, és important l'esport i s'ha de donar el 100%, però no? Tenint altres opcions. Però és que no saps quan acabes la carrera esportiva. Una lesió, que és quelcom no previst, inesperat, no ho podem controlar. Et pot enviar a boxes ràpidament i pot ser una lesió complicada. Llavors, abans deies, els esportistes tenen etapes vitals més o menys llargues. Hi ha esports que la retirada és als 50 anys. Una marxa atlètica, en García Bragado, o un pilot de ral·lis, o determinats esports, sembla que quasi t'hi jubilaràs. Però qualsevol incident et pot enviar ràpidament a un altre pla vital per al que havies d'estar preparat. Però en canvi una gimnàstica rítmica, als 20 i poquets, Ja saps que... S'han de retirar i els hi queden 40 anys de vida laboral per endavant, no? Només faltaria que se'ls hi acabés aquí. I que, a més, no tots els esports són el futbol d'elit, no? Que hi ha qui pensa, sí, és que són esportistes i ja tenen la vida solucionada. No és seran això. milionaris, no. Clar, no és això. I fins a quin punt també... Perdona, no ho deies. Sí, t'anava a dir, per aquest motiu nosaltres tenim dintre dels serveis que oferim des del Departament d'Atenció a l'Esportista la borsa de treball. Clar. La borsa de treball és molt important perquè donem un servei a les empreses que és gratuït, però per una altra banda donem un servei als esportistes, que és importantíssim, perquè comencen a tenir les seves petites primeres experiències laborals o les seves primeres pràctiques. I això els hi dona confiança, els hi dona ganes i tranquil·litat pel que ve després. I aquí al centre tenim una petita borsa de treball interna on els esportistes poden fer alguna visita guiada o poden col·laborar en algun team building amb empreses quan es fan aquí, o, per exemple, han fet d'hostesses quan es fa algun acte, fan alguna substitució interna i els hi va molt bé. Clar, a més tinc la sensació que per una empresa tenir un esportista, saps que tens una persona que és molt competitiva, que sap els valors de l'esforç, de treballar en equip, no? Que segurament també una persona més madura de l'edat que tenen, potser a l'edat que tenen, és més madura que els seus companys d'edat que es dediquen a altres coses, no? Que és un extra per qualsevol empresa que vulgui contractar una persona que també és esportista d'elit. El valor afegit que et dona el fet d'haver estat esportista d'elit, bé, això ho tenim contrastadíssim amb el mercat laboral, amb les empreses col·laboradores. Per regla general, és com haver fet uns quants màsters, per entendre'ns. El que passa és que sense l'ajuda de professionals com l'Anna i la gent del seu equip, no és aigua que plou del cel. És a dir, algú t'ha d'ajudar a processar que les teves experiències com a esportista les has d'anar transformant en competències
personals. És a dir, sí, està clar, has viatjat, has competit, has perdut, has guanyat, t'has refet de derrotes, has hagut d'estar permanentment atent, has d'estar disposat a donar molt més del que et donaria qualsevol altre. És a dir, moltes coses que són naturals, no?, en el món de l'esport d'èlit, però hi ha un treball de transformació en competències personals. I això no és automàtic en la majoria de casos, veritat, Anna? Sí, se'ls ha d'acompanyar perquè se n'adonin que les tenen. Quan les ajudem a fer el currículum, doncs les posem en valor, posem les situacions en les quals les han adquirit i llavors agafen aquesta confiança i dir, ostres, doncs clar, jo també ho tinc. El problema que tenim bàsicament és que els esportistes són sèniors en edat, però júniors en experiència. I el que trobem en el mercat laboral és que al principi, si no tenim empreses fidelitzades o que siguin que realment sensibles amb els esportistes, costa aquest entrar. Però un cop proven i tenen un esportista al seu departament o a la seva empresa, diuen, ostres, és que ens aporta tant, és que volem un altre com aquest, saps? Clar, perquè jo abans deia, home, tenen moltes opcions també de seguir en el món de l'esport, però també hi ha l'altra opció que dèiem, canviar totalment, i que no passa res, i que estan totalment també preparats per dir, escolta'm, jo he estat al món de l'esport i ara entro en el món de l'empresa i no té res a veure, i també l'important és que arribin aquí preparats, no? Que és la immensa majoria, oi? És a dir, la immensa majoria tenen vocacions com la ciutadania en general, com els joves de la seva edat. Fora del món de l'esport. Fora del món de l'esport, o amb poca vinculació, perquè... És que et sorprendria la quantitat d'esportistes que estudien medicina, estudien infermeria, estudien enginyeries... Tot tipus de carreres, de qualsevol naturalesa, és a dir, la diversitat del món aquí no deixem de ser una mostra representativa. No tenim res d'especial en aquesta dimensió. Això sí, com que aspiren els esportistes d'èlit, com a mínim els que estan al CAR, estan en programes d'alt rendiment de federacions, la seva fita és ser la millor del món en el que cadascú practiqui, no? En el rugby, en el taekwondo, en la natació. I d'alguna forma, com deia, els ajudem a que aquest esperit de voler ser superlatiu en l'esport el traslladin als altres plans de la vida i que aquesta mateixa energia la posin en tot. Llavors, han après a aprofitar el temps, han après a ser molt eficients amb tot, amb els recursos, no només el temps em refereixo, sinó amb els mitjans dels que disposen, amb l'economia, etc. Això els fa destacar ràpidament. Jo recordo fa molts anys que hi havia un jugador del Barça, el Jofre, que havia d'anar convocat a un partit del Barça, però tenia la selectivitat i va dir, no, jo prefereixo fer la selectivitat. Era un cas una mica exagerat, no?, de jugar a Champions o selectivitat, però en general hi ha temps per tot, no? Sempre hi ha moments que no podràs fer els estudis com un altre, però després, encara que potser hagis d'esperar més temps o tu hagis d'organitzar d'una altra manera, hi ha temps per tot, no? Hi ha una data excepcional per fer l'examen en una altra data, La selectivitat. Sí, ens ha passat. Això estic parlant de fa molts anys, que potser era com no hi havia tanta consciència i si no anaves a aquella data, doncs perdies aquesta oportunitat. Però avui en dia hi ha més flexibilitat. Sí, però és que alhora també jo crec que els professionals orienten i ajuden a organitzar-se millor. Sense anar gaire lluny, els últims Jocs Olímpics de París, l'any passat, vam tenir esportistes olímpics que els hi tocava la selectivitat, com que ja ho sabíem, perquè clar, no és una cosa que et vingui de sorpresa. Vosaltres veu disposar fórmules amb l'institut que van repartir el segon en 2 anys, l'any 2 és el que estudies les assignatures de les que t'examinaràs a la selectivitat perquè no hi hagi un gap temporal que et dificulti, llavors vas a la convocatòria de setembre. Vull dir, hi ha la manera d'organitzar-se i per això s'ha de confiar en els professionals que es dediquen a acompanyar els esportistes, però és normalíssim i això ens hi trobem. Cada cop l'esport d'èlit s'allarga però també es rebaixa l'edat.
És a dir, tenim gent més gran que està a dalt, però també tenim gent més jove que Més està a dalt. precocitat, no? Correcte. Sí. A més, em recordo perfectament que als Jocs de París teníem una esportista de natació artística que va presentar al TFG, Treball de recerca, no? Sí. bueno, el treball de final de grau, Sí. estant a París. Universitari. Sí, sí, i a distància, però ho va presentar I ho va poder fer. al mig de la, Enmig de la competició... enmig de les Van competicions. guanyar medalla. Perquè, clar, i a sobre van guanyar medalla. O sigui, Clar, sí. O sigui, hi ha dificultats, però després hi ha solucions, no? I suposo que vosaltres, els professionals, els hi poseu aquestes solucions. si es planifica bé, tot surt bé. Però es necessita aquesta planificació. I vosaltres els i ajudeu a que l'acompanyament. l'esportista pugui planificar-se, no? Que tingui les eines per fer-ho. Els acompanyem perquè puguin fer aquesta planificació. I que hi hagi referents, jo crec, Anna, que també és un valor important, perquè a qui li va tocar trencar el gel fa anys, doncs no se sabia què passaria, però és que avui en dia la convivència dintre del centre fa que estiguis dinant, sopant, entrenant al costat de companys del teu esport, d'altres esports, que és que ja ho han fet el que et demanem que facis tu. Per tant, és evident que és possible i és evident que, a més es pot fer amb excel·lència. Ho normalitzem. No és com abans, en què el fet d'estudiar era quasi una quimera, una utopia. Era una raresa, no? I el normal era no estudiar, Clar. i passava el que passava després, que és que no sabien què fer. L'esportista, quan se retirava, acostumat a tenir-ho tot solucionat, no? Ho tinc tot pagat, a partir de demà ja no, i ara què toca? Això és el que hem d'evitar. Clar. Tot això m'ha explicat una mica, les eines que els hi poseu, com els ajudeu, però quines dificultats realment té el fet de compatibilitzar esport i feina o estudis? La sensibilització per part de tothom no hi és sempre. És a dir, ens trobem amb professionals del món laboral i del món educatiu, acadèmic, que a vegades els costa fins i tot fer-los complir les normes, en el cas acadèmic. No tothom entén el que significa ser un esportista d'èlit, encara, i no passa res. Forma part de la feina també, no?, fer pedagogia d'això. Et pots trobar amb alguna professora, algun professor doncs, que no estigui disposat a fer el que per altra banda té l'obligació de fer, perquè considera que, no sé, que això no Que no ha de fer diferències, no?, amb altres alumnes, per exemple. Bé, és que no és una qüestió de diferències perquè sí, hi ha unes raons, hi ha a banda de que hi ha una base normativa que ho permet, estem parlant d'una cosa que és un bé per la societat, llavors tots hi hem de contribuir. Però amb els esportistes és un tema d'organització i planificació, i ells aprenen a gestionar molt bé el seu temps. I llavors... Suposo que el més complicat és la mentalització i començar, que una vegada ja va tot rodat, és com tot, ja tot funciona millor, no? I un treball en equip, jo diria, no?, amb els professionals, amb els entrenadors, és a dir, hem d'anar tots a la una. No pot ser que el departament o la unitat d'acompanyament a l'esportista faci la seva feina, l'entrenador faci la seva feina, no hi hagi comunicació. No. Fem treballs interdisciplinars, ens reunim, planifiquem, posant l'esportista al centre, com ha de ser la propera temporada, com ha de ser el proper trimestre, com ha de ser el proper mes o com ha de ser la propera setmana, tenint en compte tot, tenint en compte els estudis, el rendiment esportiu, la salut, les relacions socials, el com ha dormit, moltes coses. I aquí les famílies com influeixen? Una peça més, importantíssima. I a més la família també ha d'entrar en aquesta dinàmica col·laborativa per aconseguir el que ha dit l'Anna, la carrera dual, que és el gran concepte. Carrera dual és la mare de tot plegat. Saber que tu has de fer les dues, com a mínim, carreres simultàniament i cap de les dues pot quedar endarrerida. Clar, si hi ha una família que no entén això i només vetlla per l'esportiva, l'hem de treballar. De vegades el que hem de treballar és que no passa res per trigar una miqueta més en treure els estudis. Si una carrera, el normal són 4 anys, no passa res per trigar 5 o 6. L'important és acabar-la, tenir-la i després fer una altra formació i allargar la carrera esportiva el màxim possible i de manera paral·lela un màster, 2, els que facin falta. I entretant
pràctiques, primeres experiències i anar fent. O fins i tot ser un batxillerat en 3 anys, tampoc Ah, passa res. sí, també, És una fórmula que per a alguns esportistes és una molt bona solució. Al final, al cap d'uns anys, no tindrà cap importància que ho hagis fet amb 2 o amb 3 anys, no? L'important és haver-ho fet bé, no? Sí, tenir la titulació, que al final és el que et demanen, no? Jo crec que ha quedat bastant clar. No sé si us queda alguna cosa a dir, algun missatge, alguna idea que diguis ostres, és important que la gent sàpiga això, Ramon, Anna, de tot això que hem parlat, algun projecte que diguis estem treballant amb això, volem millorar això. Jo aprofitaria l'altaveu per demanar una mica a les empreses doncs, que donin oportunitats als esportistes i es sensibilitzin una miqueta amb la situació, que de vegades ens trobem esportistes doncs, que tenen una Copa del Món, ja parlo d'esportistes més grans, que tenen càrrecs importants, i de vegades els costa entendre que han de marxar una setmana, no? I ho han de treure de les seves vacances i busquen fórmules, però que és necessari. I bueno, És interessant, això. Sí. que posin un esportista a l'empresa, I tant. que veuran que bé. Ramon, tu algun últim missatge que ens vulguis dir? Bueno, que s'entengui que en el concepte aquest d'esport 360 que el conseller Berni Álvarez doncs, intenta i explica i difon, l'esport, el seu entorn ho té tot i l'esportista vetllem perquè de forma integral, no? Aquí la idea 360, es desenvolupi de manera completa. Llavors, que tothom entengui que una carrera esportiva d'èxit és una carrera esportiva que inclou un desenvolupament personal, professional, acadèmic, social, de relacions entre iguals, de diversitat, etc., el més ampli possible, i que també això ajuda a que els valors de l'esport, que són molt bons, s'escampin en entorns no esportius, s'escampin allà on no hi hagi cultura de la pràctica esportiva. Doncs director del CAR, responsable del Departament d'Atenció a l'Esportista, moltes gràcies. Hem tingut una xerrada per entendre molt millor com es pot fer aquesta carrera dual. És un luxe, estar aquí al CAR de Sant Cugat. No sé si ho podeu escoltar, els ocellets, tot tranquil·litat. I a més, tinc al meu costat a la Blanca Sánchez. Hola, Jaume, Un luxe, un plaer. Què tal, com estàs? Molt bé. Doncs no sé com has vist aquesta idea de compaginar esport, estudis, feina. És una cosa que fa uns anys es veia com una miqueta estranya, però que ja hem de normalitzar i per això és important que es treballi per això, no? Sí, crec que és una cosa molt important i a més crec que està cada vegada més integrada en la societat i els esportistes tenen que buscar-se una vida després de... Ha de continuar treballant, han de continuar vivint i l'esport, malauradament, dura pocs anys. Hi ha algun exemple que ens vols explicar? Clar, per això també hem anat a buscar primer una esportista que ja està retirada des de fa uns mesos, que és Berta Ferreras, que és nedadora sincronitzada i a més és que és medallista europea i mundial i esportista olímpica. I ella ens ha explicat com ha sigut aquest procés per ella. Doncs la veritat que l'he viscut molt bé. Òbviament és un moment amb moltíssima incertesa perquè deixes d'una banda el que portes fent durant molts anys, però jo m'he estat formant durant tot el temps de la meva carrera esportiva, també duia paral·lelament la meva formació acadèmica, aleshores crec que això m'ha ajudat a tindre una molt bona transició. Jo m'he format en psicologia i sabia que la psicologia m'estava encantant i volia aportar o anar per aquesta branca. Però sí que és veritat que la vida a vegades et porta per llocs on no tenies programats, no? I és el cas, és una mica el que m'ha passat. Estic treballant en una fundació, ara mateix no com a psicòloga, però sí que amb un càrrec similar i m'està encantant. Doncs la veritat que m'ha encantat, o sigui, és a dir, òbviament trobes a faltar coses, però jo vaig tindre la sort que en aquest cas el meu cap, Carlos Varela,
Va ser una persona que va confiar en mi, em va donar la mà i doncs m'ha donat l'oportunitat d'insertar-me a la Fundació Espace, que és on estic treballant actualment, i la veritat que estic enamorada i m'està agradant molt. Ha sigut un canvi molt radical, sí que és veritat, però jo crec que hi ha coses molt similars. Ara mateix estic, per exemple, envoltada de directius i grans professionals que jo dic que també són de l'elit en un altre aspecte. Aleshores sento que estic com tornant a fer algunes passes, al igual que vaig créixer per arribar a dalt o aprendre durant la carrera esportiva, ara em vull empapar al màxim de totes aquestes persones que m'envolten, perquè la veritat que són un equip increïble. Doncs m'ha acompanyat molt i m'ha guiat i m'ha assessorat per dur la carrera dual, la carrera esportiva amb la carrera acadèmica. Els esportistes en molts moments tenim complicacions per dur a terme aquestes dues carreres, aleshores al centre del rendiment hi ha el Departament d'Atenció a l'Esportista, on amb qualsevol complicació estan allà per assessorar-te, ajudar-te, recomanar-te. Aleshores, doncs això m'ha ajudat molt, al igual que també donar el pas per la inserció laboral, on hi ha programes com el Car Speakers i, per exemple, és un gran exemple, ja que apropa els esportistes a les empreses i comences a tindre ja aquest vincle. Doncs acompanyament, sobretot. En el meu cas m'han acompanyat molt, m'han donat oportunitats, he pogut anar a fer xerrades a diferents llocs. De fet, l'oferta laboral que tinc just estava amb l'Anna Benito i em van trucar d'aquesta Fundació Espace mentre anava a donar una xerrada al centre de Brians. Aleshores, doncs, amb aquestes oportunitats que et van donant, també vas entrant al món laboral, et dones a conèixer i vas veient també què és el que t'agrada. Aleshores, en aquest sentit, et donen oportunitats que probablement fora no n'haguessis tingut. És interessant el que ens diu la Berta Ferreres, per entendre com pensen els esportistes, aquesta transició de la que abans comentàvem, que no és fàcil, però que cada vegada tenen més ajuda els esportistes per fer-ho millor. Blanca, interessant el que ens deia la Berta, però hi ha més casos que també ens ajuden a entendre tota aquesta situació que viuen els esportistes professionals. Sí, de fet, podríem parlar amb molts més esportistes de molts més esports, però d'una esportista ja retirada hem volgut anar a buscar una que està a punt de fer-ho. Andrea Medina, pentatleta, ens explicarà com ha estat aquest camí fins a prendre aquesta decisió. Jo crec que estic molt feliç de tot el procés, de com he pogut afrontar la meva etapa esportiva i acadèmica aquí al CAR i podria dir que em vaig contenta i feliç amb els meus resultats i la meva trajectòria. Jo crec que del que estaria més orgullosa seria de tot el que he après aquí, al centre, i també una mica, jo vaig aconseguir arribar a ser primera reserva als Jocs Olímpics de París i això és una cosa que sempre portaré amb mi. Això ha sigut bàsicament aquest estiu, que jo he estat tota la temporada gairebé sense poder competir perquè en el pentatló hi ha hagut un canvi de prova, l'equitació per la prova d'obstacles i clar, és un canvi que m'ha costat molt adaptar-me i he estat lesionada tota la temporada gairebé i ha sigut aquest estiu que vaig dir potser ja toca començar una nova etapa en aquest sentit. Realment no, perquè jo al CAR porto 8 anys entrenant i vaig estar 2 a la Blume prèviament i no ha sigut gens fàcil perquè al final deixo enrere tot el que seria la família d'aquí al centre, els meus entrenadors, la meva rutina del que han sigut els últims 8 anys. Llavors, jo sé que és un canvi que no serà gens fàcil, però tinc ganes de començar aquesta nova aventura. Sí que és veritat que jo aquest estiu he estat realment malament en aquest sentit perquè és una decisió que és difícil al final, però jo crec que a l'hora de parlar amb els meus entrenadors m'he sentit molt recolzada i amb molt de suport per part d'ells i jo crec que estic contenta per aquest
nou camí, no? que comença. Aquí al CAR, jo, com t'he dit ara, m'he sentit molt recolzada tant per part de la meva federació com el que seria per part del DAE, que és el Departament d'Atenció d'Esportista. Sempre m'han ajudat en tota la meva etapa acadèmica i esportiva, com m'ho he pogut combinar i tot el procés de canvi. Sé que em sento, al CAR sento que és un lloc de suport que sé que sempre estarà allà quan ho necessiti. En el futur, a mi m'agradaria molt continuar vinculada en el món de l'esport. Jo he estudiat Administració i Direcció d'Empresa en anglès a la UAB i m'agradaria molt poder combinar els meus estudis universitaris amb el que seria la meva carrera esportiva i continuar en el món de l'esport des d'un nou rol i un nou àmbit. Doncs estem arribant ja al tram final del programa. La Blanca, com sempre, ens porta personatges interessants, bones entrevistes, bona feina. Sempre apropant Blanca. els programes als casos reals. Clar que sí. Al Connexió EsportCat volem saber sempre més coses, més enllà del Barça, de l'Espanyol, de la penya, dels esportistes, dels clubs importants. Hi ha molt més esport, hi ha molta més cosa que sempre ens agrada aprofundir. Avui ho hem fet amb aquesta dualitat, esport, estudis, feina. És possible fer-ho, no és fàcil, no, però és possible fer-ho i hi ha les eines per fer-ho. Tornarem ben aviat amb més Connexió EsportCat i amb més sorpreses.